Sí, ara la seva campanya es basa en l'aporofòbia. Van en contra dels pobres, en contra de les persones. Aquí segurament hi ha gent que està en contra de les ocupacions de pisos i tal, però estem parlant de la pobresa. Aquí, o sigui, el PP, ara a Badalona, la seva campanya la basa en el tema de les ocupacions de pisos, val? I criminalitza els pobres, a les persones bueno, que estan vivint en una situació vulnerable i en una pobresa extrema, una pobresa energètica. Sabeu perfectament que el 5 de gener vam tenir un incendi a Badalona, al barri de Sant Roc, on van morir tres persones. Tres persones i hi ha una persona que encara està a l'hospital en estat greu. Què ha fet el PP en aquest cas? Ha denunciat els ocupants del pis on s'ha generat l'incendi, però és que moltes vegades parlem de la dreta. En aquest cas, què ha fet el PSC? El PSC, o sigui, en lloc de buscar solucions l'origen del problema, que és la pobresa energètica, no, ells volien fer algo més gros que el PP. El PSC, en aquest cas, volen anar pis per pis per fotre fora els ocupants. Sí, que estan ocupant vivendes o habitatges sense, bueno, sense lloguer o sense propietat. Per tant, nosaltres a Badalona ja tenim a l'extrema dreta ben instal·lada i està fent la seva feina ben feta. Per frenar-la, per frenar l'extrema dreta, és qüestió d'acció, de fer, qüestió d'acció i no pas només de discurs, que és el que fem des de les esquerres. I estic totalment d'acord amb el que ha comentat abans en Vidal. Nosaltres diem, parlem, comentem, està molt bé tot això, però ens fa falta passar a l'acció. Ens fa falta portar a terme tot allò que comentem o tot allò que parlem. Tinc aquí un, perquè si no, no, hi ha coses que ja s'han dit, he intentat no repetir, però hi ha coses que són importants i que les volia compartir amb vosaltres. Nosaltres hem vingut per tenir un peu a la institució i mil al carrer. Però en realitat ho hem fet així, des de les esquerres? És una pregunta per reflexionar, no? Per tenir un peu a la institució i mil al carrer, necessitem treballar colze a colze amb la ciutadania, amb els veïns i veïnes, amb el teixit associatiu, tant les entitats veïnals, que jo crec que és hora d'anar renovant, perquè les entitats veïnals, jo crec que, no sé si és com Badalona, però a les juntes de les associacions de veïns, la majoria, són homes i, a més, homes grans. No hi ha dones, no hi ha persones d'origen de fora, no hi ha joves, per tant, jo crec que ens toca també
treballar amb les entitats veïnals, o sigui, amb el teixit associatiu, tant les entitats culturals de caràcter educatiu i tal, però sobretot les entitats veïnals, val? Intentar renovar i intentar recuperar l'esperit aquest del moviment veïnal que realment han aconseguit en dècades anteriors, han aconseguit moltes de les reivindicacions de caràcter social, educatiu, etc, etc. Per frenar l'extrema dreta hem de ser municipis i ciutats valentes. Pot ser ciutats sense por. Us recordeu, es van fer unes jornades aquí a Barcelona, no sé si va ser l'any passat o ja fa 2 anys, és que ja no me'n recordo, i van ser jornades que es titulaven com a ciutats sense por. Jo sempre he dit ciutats sense por pot ser, però a més hem de ser ciutats valentes, sense por però valentes. Fer allò que en principi, per exemple, en temes d'immigració, des de les esquerres, parlem molt, benvingudes, no? Benvingudes les refugiades, benvinguts les persones d'origen de fora, però què hem fet per acollir aquestes persones? Què hem fet? Això és per anar reflexionant. I moltes vegades, a més, ens costa parlar clar o ens costa fer un posicionament clar sobre temes en concret. Per què? Perquè moltes vegades per no perdre vots. I no ho podem dir. Moltes vegades és per això i no ho diem. Tenim por a perdre vots, perquè si diem o si deixem clar que estem a favor de la immigració o anem a derogar la llei d'estrangeria que ens està matant. La llei d'estrangeria, per exemple, mata, ens està matant. Els centres, els CIEs, per exemple, que segueixen oberts, que són presons per persones d'origen de fora, només per ser una persona d'origen de fora. Moltes vegades a les esquerres li costa molt fer o posicionar-se i dir clarament què és el que pensem. Per por de perdre vots. Em dol dir aquestes coses, però és la realitat. És la realitat i si no fem aquesta autocrítica, no podem avançar. Jo crec que hem de ser municipis i ciutats valentes i activar uns eixos que són necessaris, val? Ja que l'extrema dreta i tot el seu èxit està basat en les mentides i en la manipulació. Nosaltres hem de ser ciutats valentes i activar uns eixos que són molt necessaris, com per exemple la democràcia participativa. La democràcia no és, o és més, o sigui, és anar més allà d'anar a votar cada 4 anys. Això per mi no és democràcia, només anar a votar i cada 4 anys. La democràcia va més enllà d'això. La democràcia és fer partícip a la ciutadania i fer-la corresponsable en totes les decisions sobre temes relacionats amb la ciutat i el conjunt de la ciutadania, com són, per exemple, els processos participatius. Nosaltres a nivell de Barcelona